per mi Pep els nois prou són bons, eh? Foten parida. Dic de veritat, eh? També, no, això s'ha... Té la sensació que ajuda a avançar-se, eh? Fixa que quan no tenen espai es pateixen molt. Avui mateix amb el Crystal Palace. Quan no tenien espai, és problema. El problema és que, clar, nosaltres som un equip que estem molt... És més que vam anar allà i vam perdre el nostre centre de govern i anaven a una tapa limitada que res més. Estirem a l'alçada. Si voleu guanyar, us haureu de guanyar. Però si tu estàs bé, hòstia, som millors que el Liverpool. Som millors.